bona tarda a tots i a totes. I si us sembla, comencem el ple corresponent al mes de maig, i el primer que farien seria l'aprovació de l'acte de l'anterior ple del mes d'abril. Si no hi ha una observació. Sí, bona tarda a tothom. Més que res un comentari arran de com va acabar el ple a l'anterior vegada. Jo crec que en aquest ple municipal hem tingut moltes discussions, mai ha arribat la sang al riu, afortunadament, sempre ha sigut cortesos i educats, i el que sí que demanaríem és que es tingués una mica més de màniga ampla a l'hora d'agafar i de poder debatre les coses. No creiem que la millor forma d'acabar un debat sigui dient aquest tema queda tancat i ja n'hi ha prou, i creiem que fora bo, sempre i quan les intervencions siguin educades, correctes, com ho són a la gran major part dels casos, donar una mica més de màniga ampla per part de l'alcalde president i poder establir una mica més de diàleg, perquè fer una intervenció, respondre i acabar el tema aquí, creiem que s'ha de donar una mica més de joc. Simplement és aquesta aportació que agrairem que en properes ocasions, no passa res, de fomentar una mica més el diàleg i l'intercanvi d'opinions. Bé, en qualsevol cas el que estem fent en aquest punt és aprovar l'acte, perquè no podem recollir amb l'acte, no? Vull dir que tota la tolerància i tota la flexibilitat, però el que pertoca en aquest punt és que aprovem l'acte, no? Que això sí que estem d'acord, no? Sí, sí. Molt bé. No. Passarien a donar compte de les resolucions d'alcaldia? Es dona compte de les resolucions d'alcaldia d'abril 2017, compreses entre la número 872 de 3 d'abril i la 1118 de data 28 d'abril. En el següent resum per departaments: compres i contractació 16, gabinet d'alcaldia 2, gestió tributària 56, intervenció 14, llicència d'obres i activitats 42, policia local 5, recursos humans 10, central secretària 7, tresoreria 14, promoció econòmica 4, serveis municipals 5, àrea de serveis a la persona 10 i contractes menor 10. Doncs passarien al punt número 3. El punt número 3 és una proposta d'aprovació, en aquest cas inicial, del reglament del servei de deixalleria de la Fuensanta. Doncs, com vostès saben, al final de l'Avinguda Barcelona, davant del camp de futbol del barri de les Planes, tenim una deixalleria que compartim amb l'Ajuntament, amb el municipi d'Esplugues, i el punt 3 i 4 es refereix a aquest tema. El punt número 3 seria, en aquest cas, el reglament de serveis que marca els drets i les obligacions que tenim, també els residus que es poden aportar i també com se gestionen aquests residus i també els usos que se li donarà. I que aquest és el sentit del reglament de servei. Així que, si us sembla, passarien al posicionament de vot. Convergència, a favor. Partit Popular, a favor. Iniciativa per Catalunya, a favor. Esquerra Republicana, Ciutadans, sí que es pot. Partit Socialista de Catalunya, a favor. Passarien al punt següent, que és el punt número 4, que en aquest cas és com a conseqüència de l'anterior, que és la proposta d'aprovació del conveni de col·laboració, en aquest cas, entre els dos ajuntaments, el d'Esplugues i el de Sant Joan d'Espí, per la gestió de la deixalleria, on es decideix com s'ha de fer conjuntament per part dels dos municipis i també la duració d'aquest conveni, que és 3 més 2 anys. Així que, posicionament, Convergència, a favor. Partit Popular, a favor. Iniciativa per Catalunya, a favor. Ciutadans, a favor. Esquerra Republicana, a favor. Sí que es pot. Partit Socialista de Catalunya, a favor. Doncs passaríem al punt 5è.
que és una proposta de resolució de mutu acord de la sessió temporal per part de la Real Federació Espanyola de Tenis de les instal·lacions esportives situades al carrer Sant Martí de l'Er, número 30, al barri residencial Sant Joan, entre el Parc de la Fontsanta i aquest barri. Doncs aquestes instal·lacions esportives, des del primer dia, van estar gestionades per la Federació Catalana de Tenis. En el seu moment, la Federació Catalana de Tenis va entrar en una crisi i l'any 2013 van passar a ser gestionades per la Federació Espanyola de Tenis, que té la seu aquí a Catalunya, en un espai públic, i les ha estat gestionant també fins ara. Ara la Federació Espanyola de Tenis ens ha demanat en un document que per la seva pròpia situació, que en aquest cas té un pla de viabilitat del Consell Superior d'Esports i també perquè és una entitat sense ànim de lucre, com és la Federació Catalana de Tenis, però que aquesta federació arreu de l'estat espanyol no gestiona cap tipus d'instal·lació. I en aquest sentit el que es demana és que deixar sense efecte el conveni que vam signar l'any 2013 i que puguin deixar de gestionar aquest servei que gestionava a Sant Joan d'Espí i que a l'Ajuntament se faci càrrec. Val a dir que es fa càrrec a l'Ajuntament sense cap tipus de càrrec en aquest sentit, i que totes les inversions que s'han fet per part de la Federació Catalana o per part de les federacions espanyoles reverteixen en el municipi de Sant Joan d'Espí. Com per exemple, com sabeu, s'han fet coses noves com 9 pistes de pàdel, que darrerament la Federació Espanyola des de l'any 2013 fins aquí va invertir més de 400.000 euros en noves pistes de pàdel i en noves instal·lacions que es van fer amb aquelles dependències. I tot això reverteix a la ciutat. O sigui que aquest seria el sentit d'aquest acord. Convergència? A favor? Partit Popular? A favor? Iniciativa per Catalunya Verds? A favor? Ciutadans? A favor? Esquerra Republicana? Si nosaltres tenim diverses preguntes que voldríem fer. El personal que hi ha treballant en aquests moments, que gestiona de forma més o menys directa o indirecta les pistes de tenis, com queda? Entenem que això s'ho queda l'Ajuntament, el personal, vist que hi ha personal, el subroga. Quins compromisos estem obligats a mantenir com a Ajuntament ara? No hi ha previsió de fer cap mena més d'inversió, però suposo que si això sí que tindrà un manteniment que ens haurem de fer càrrec. Si poden comentar aquests punts. Molt bé. Les instal·lacions de Sant Joan d'Espí, en general, els poliesportius, la part que no és escola esportiva i que no són entitats, s'equilibren pressupostàriament. Tenim moltes instal·lacions esportives, però la compta de resultat de totes les instal·lacions esportives és positiva. És a dir, tot el que són fitness, tot el que són classes, tot el que és aigua. No és, o no ha estat, en aquest punt de vista, no està o no s'equilibra el que són les pistes poliesportives, perquè no tenen ingressos. La pista que donem al futbol sala va a càrrec 100% al conserge, l'energia de l'Ajuntament. La part de la pista del Francesc Calvet, que té el bàsquet, tot va a càrrec de l'Ajuntament. Del Salvador Jimeno, tot va a càrrec també de l'Ajuntament. El que és pista, tota la resta, ja dir que la compta de resultats queda totalment equilibrada. En aquest cas, la nostra pretensió és el mateix. És una instal·lació que té uns 500 socis que, analitzades les seves despeses i els seus ingressos, també estan equilibrats. I d'aquest punt de vista, nosaltres, en aquest sentit, el que volem és que continuï de forma equilibrada. És una instal·lació en perfecte estat, no és una instal·lació
que demà se tingui que fer una actuació, se tindran que fer actuacions de reposició i de millora, com s'estan fent a totes les instal·lacions, millora puntuals de vestuaris, millora puntuals d'il·luminació, però ja dic, o nous serveis que en funció dels objectius que té l'Ajuntament es marqui de cara al futur. Però les pistes de tenis estan bé, les pistes de pàdel pràcticament són seminoves, d'aquest punt de vista no estan ni amortitzades, no té una inversió que tinguessin que fer al mes que ve, no és aquest el cas. La intenció de l'Ajuntament és que quan això s'aprovi definitivament, com vostès saben, hi ha una empresa que gestiona els poliesportius de Sant Joan d'Espí i el que faríem seria donar-li també la responsabilitat de que gestioni aquesta instal·lació fins que es tregui a concurs, perquè l'any que ve s'hi tindrà que treure a concurs. L'empresa que gestiona en aquest moment els poliesportius de Sant Joan d'Espí és una empresa que gestiona poliesportius, però també té experiència amb l'esport de raqueta, perquè, per exemple, gestiona la instal·lació de Can Caralleu de Barcelona, on hi ha moltes pistes de tenis i moltes pistes de pàdel. Nosaltres, aquella instal·lació té unes característiques ben diferents a les altres instal·lacions, perquè les altres instal·lacions estan molt pensades amb el fitness, en les classes dirigides, amb l'aigua, i aquí, en canvi, és un altre tipus d'esport. Bàsicament, és una instal·lació on té 10 pistes de tenis i és el principal esport de la instal·lació. És veritat que a la societat hi ha canvis, hi ha un esport com el pàdel que s'ha introduït i és un esport que s'està jugant cada vegada més perquè és molt fàcil i a més divertit i s'incorporen moltes persones a jugar i a practicar aquest esport i d'aquest punt de vista nosaltres també estem fent créixer els espais de les pistes de pàdel, però és una instal·lació on té molt poc espai per classes dirigides, té una petita part de fitness i no té massa més d'aquest punt de vista, o sigui que aquest és l'objectiu que tenim. El personal se passaria a l'empresa o sigui, a l'Ajuntament és impossible que s'hi pugui quedar aquest personal directament, entre altres coses perquè ho hem parlat aquí i la llei ho prohibeix. O sigui que el personal no se lo pot quedar a aquest Ajuntament directament. El personal haurà de continuar prestant el seu servei, però a l'empresa que sigui adjudicatària per part de l'Ajuntament, que guanyi el concurs en el seu moment. D'acord? Vot? A favor? Sí que es pot? A favor? Partit Socialista de Catalunya? A favor. Passaríem al punt número 6, que és donar compte al ple de l'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera i de compliment del període mitjà de pagament corresponent al primer trimestre de l'any 2017, és a dir, gener-març d'aquest any. L'interventor va donar compte al Ministeri d'Hisenda de quines eren les magnituds econòmiques de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí i correspon donar compte també al ple, vam donar compte a la comissió informativa de l'Ajuntament i aquestes magnituds que vam comunicar el 31 de març al Ministeri d'Hisenda són estabilitat pressupostària, compliment amb una capacitat de finançament de més 2.215.000 euros, de sostenibilitat financera, la situació també és de compliment, amb un deute bancari equivalent al 17,84 i amb una capacitat legal màxima de poder arribar fins al 75%. I també hem comunicat que en aquest període, el període mitjà de pagament als proveïdors de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí era de 21 dies. I el que fem és donar compte. Doncs passarien ara a l'apartat de mocions. Hi ha una primera moció que presenta el grup municipal del PSC sobre les indicacions de senyals de trànsit en català al nostre municipi. Bona tarda a tothom. Doncs bé, és una moció que ha sorgit
els darrers dies hauran pogut veure als mitjans de comunicació doncs, que altres ajuntaments han debatut sobre aquesta qüestió, donat que s'ha posat sobre la taula una polèmica entorn a les senyals, a la llengua en la que estan expressades les senyals de tràfic. Donat aquesta situació, doncs, des del grup municipal socialista ens hem volgut posicionar dient quina és la nostra opinió envers aquesta qüestió, i com som conscients que la legislació vigent en aquest moment no contempla el posicionament que ens agradaria al grup socialista, doncs el que demanem també és que es faci la modificació pertinent per tal que això sigui possible. El que al final demanem d'aquesta moció doncs és que sol·licitem al govern de l'Estat espanyol que presenti un projecte de llei al Congrés dels Diputats per modificar l'article 56 del text refós de la llei de tràfic, per tal que les indicacions dels senyals s'expressin en la llengua pròpia de cada comunitat autònoma. També que es canviï el Reglament General de Circulació en l'àmbit que fa referència a quina ha d'estar la llengua utilitzada a cada comunitat autònoma a les senyals que estan ubicades a l'àmbit territorial de la comunitat. I en aquest sentit volem posar de manifest que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, l'article 6.1, relatiu a la llengua pròpia i les llengües oficials, estableix que la llengua pròpia de Catalunya és el català, i com a tal el català és la llengua d'ús normal de les administracions públiques i dels mitjans de comunicació públics, i és també la llengua normalment empleada com a vehicular a l'aprenentatge i a l'ensenyament. Per tant, aquesta qüestió que per nosaltres hauria d'estar com una normalitat, sabem que des del punt de vista legal caldria algunes modificacions i les volem portar per manifestar aquest posicionament amb aquest ple municipal. Molt bé, doncs passem al posicionament dels grups. Convergència i Unió, a favor. Partit Popular. Sí, la verdad es que me sorprende de sobremanera la incoherencia del Partido Socialista en San Juan de Espí y el giro independentista que realiza en San Juan de Espí. Entre otras cosas, le recordaré la ley, que es muy clara. El catalán es cooficial junto con el castellano, así que de lengua propia, sí, hay dos en Cataluña, es el catalán y el castellano, no solo el catalán, como usted ha dicho hace un minuto. Me sorprende sobremanera. Me sorprende porque, oiga, aquello que es normal en la calle no intenten hacer que no sea normal. Como ustedes bien saben, la ley es muy clara y ustedes no pueden saltarse la ley, cosa que están pidiendo. Además, también recordarles que tanto en educación como en sanidad son cooficiales las dos lenguas. Y lo que nosotros hemos defendido siempre es el bilingüismo y también en otros casos el trilingüismo. Mire, lo que tenemos que hacer es dejarnos de mirarnos al ombligo y abrir un poquito la mente. Y si nos cerramos solo a hablar un idioma, tendremos problemas todos. Porque aquella persona que viene de fuera, que está lleno de prohibido aparcar motos en bureras, explíquele que no, que es que aquí solo queremos poner las cosas en catalán porque nos apetece. Porque mire, es que el castellano creo yo que también es cooficial en Cataluña y usted está diciendo exactamente lo contrario. Y usted sabe que se equivoca. Mire, yo creo que ustedes están sufriendo algo que se llama ya el efecto Sánchez. Ese efecto Sánchez es que en Esplugas aprueban una moción en el sentido del bilingüismo, llega el señor Sánchez y, oye, se retractan y dicen que no la aprueban. Y aquí presentan justamente la contraria. Así no van bien. Votamos en contra. Bueno, la moción, en cualquier caso, está presentada hace más de 20 días. Lo digo porque no se sabía todavía si ganaba el Sánchez o no, en cualquier caso. Iniciativa a favor, Ciutadans. Buenas noches a todos y a todas. En primer lugar, nos sorprende que, habiéndonos acusado en alguna ocasión de generar un problema donde no lo había, hoy tengamos delante una moción generando un problema en el mismo sentido.
en nuestro grupo municipal nos preguntamos en qué mejora la calidad de vida de los vecinos de San Joan que las señales estén en una sola lengua. Curiosamente, la menos hablada de los habitantes del conjunto de nuestro municipio, especialmente muy poco hablada en algún barrio concreto. Para realizar la moción, ustedes han utilizado exclusivamente una pequeña parte del estatut, concretamente el artículo 6.1, en el que dice: la llengua pròpia de Catalunya és el català. Com a tal, el català és la llengua d'ús normal de les administracions públiques y dels mitjans de comunicació públics de Catalunya. Y continúa. Nosotros hemos continuado leyendo ese mismo estatut, no otro. Y en el mismo artículo, en su punto número 2, dice: el catalán es la lengua oficial de Cataluña. También lo es el castellano, que es la lengua oficial del Estado español. Todas las personas tienen derecho a utilizar las dos lenguas oficiales y los ciudadanos de Cataluña el derecho y el deber de conocerlas. Los poderes públicos de Cataluña deben establecer las medidas necesarias para facilitar el ejercicio de estos derechos y el cumplimiento de este deber. De acuerdo con lo dispuesto en el artículo 32, no puede haber discriminación por el uso de una u otra lengua. En sus manos está cumplir o no ambos puntos. Desde Ciudadanos San Joan Despí seguiremos apostando por el bilingüismo como lo hemos hecho siempre, en nuestras redes sociales, nuestros boletines informativos, nuestra columna del Bulletí y nuestras intervenciones públicas. Un bilingüismo que es quien refleja la realidad de la calle y es quien verdaderamente no genera problemas. Nuestro voto será en contra. En contra, Ciutadans. Esquerra Republicana. Sí, bona tarda de nou. Hosti, Maniel, molt bé, encara tinc la pell de punta d'això que has dit del PSC, de que són independentistes. M'ha posat com un rubor que encara no sé com gestionar-lo, de veritat. Sabeu que a vegades amb els companys del PSC ens discutim molt sovint i tenim algunes vegades enfrontaments, que com sempre dic són molt educats, però hi ha moments amb els quals realment la distància aquesta que ens separa, després d'escoltar-vos parlar a vosaltres, és ínfimament curta. Aviam, jo l'únic que puc retreure aquesta moció és que és una moció d'un estil nou, que és una moció por si acaso. Llavors jo crec que aquesta moció es va presentar por si acaso, PP i Ciutadans entraven o tenien intenció d'entrar a la que van entrar Esplugues. Jo crec que és absurd discutir aquests temes, no hi ha cap mena de problema, la gent ho entén perfectament. Diferent seria, i així que ho deixo anar, que això s'aprovés al País Basc, perquè clar, depèn de com el País Basc, que fos només en euskera, podria ser més complicat de gestionar-ho. Però en tot cas, a Catalunya qualsevol persona entén les senyals que estiguin en català i prou. És molt senzill d'entendre, per tant no hi ha cap mena de problema ni per una banda ni per l'altra. A nosaltres ens hauria agradat que aquesta moció s'hagués retirat perquè no venia al cas, però com que l'heu mantingut doncs la votarem a favor. Dir-vos també que esperem d'aquí 3 o 4 mesos no haver de recórrer més a instàncies estatals per modificar lleis, perquè esperem que d'aquí poc tinguem les nostres pròpies lleis, la nostra pròpia normativa i no haguem d'anar a l'Estat a demanar canvis de normativa. Votem a favor. Abstenció. Abstenció de Sí que es pot. Doncs s'aprovaria la moció. Vols... Perdona. Endavant. La veritat que a mi el que em sorprèn és que tothom pugui opinar si el PSC presenta una moció, si és oportú, si no, si és incoherent, que el Partit Popular parli d'incoherència, això sí que tiene guasa la cosa, sí, però en tot cas, o sigui, cada grup municipal té dret a presentar les mocions que cregui oportunes i això no és qüestionable. Sembla que les que presenta el PSC sí, però en tot cas, senyor Manuel López, dir-li que vostès parlar d'incoherència no són les persones més adequades per fer-ho. No estem parlant de saltar-nos la llei, al contrari, estem plantejant modificar aquesta llei per no saltar-nos la llei. Això per una altra banda. I si hem de parlar d'algun efecte, si nosaltres tenim l'efecte Sánchez, de la qual cosa ens sento ben orgullosa, vostè té l'efecte ministre Wert. Per tant, no sé què és més desitjable. Jo, en el meu cas, ho tinc molt clar. I respecte a la intervenció del portaveu de Ciutadans, escolti'm, si el que vostè diu és veritat, tots tenim un problema molt greu. Hem fracassat com a governs i hem fracassat com a ciutadans. Em refereixo que vostè diu que no és una llengua coneguda. Potser no és una llengua utilitzada, però coneguda ho és. Si no, alguna cosa no hem fet bé. D'acord? En tot cas, jo crec que de 8 a 9 del matí tothom ho entén.
que no es pugui aparcar a sobre d'una vorera o qualsevol altra cosa. El que sigui poc parlada no vol dir que la gent no l'entengui. No vol dir, no és el mateix, per tant, no ho compartim, perquè el que una persona no ho parli no vol dir que no entengui el que diu aquella senyal. Però bueno. Molt bé. Doncs, d'acord, aprovem la moció i passem a una altra moció, en aquest cas, que també presenta el grup municipal del PSC per assolir la igualtat salarial de tots els treballadors i treballadores que executin els contractes públics. Bé, doncs, no és el primer cop que en aquest ple es tracten mocions que tenen a veure amb els drets laborals dels treballadors i les treballadores. Doncs hem passat una crisi molt important i tothom sap que quan arriben els moments de crisi el que primer acaba patint aquesta situació és els drets laborals. Això ha portat que durant aquest temps hi hagi hagut convenis que recullen condicions laborals i sectorials inferiors a les que tots i totes desitjaríem i ha provocat una intolerable desigualtat que ens sentim compromesos per combatre, tal com així ho expressem a la moció. També és sabut que des de la UGT de Catalunya, i vull aprofitar perquè també està el seu responsable comarcal aquí, el company Carlos de Pablo, i agraïm des del grup municipal que avui ens acompanyi quan tractem un tema que considerem de tant interès. Des de la UGT recentment es va fer un estudi amb el que es posava de manifest com a la regió metropolitana de Barcelona hi havia un nombre de treballadors acomiadats per expedients de regulació i que això un cop contrastat amb les noves contractacions es veia que eren treballadors que s'incorporaven amb un conveni d'empreses multiserveis, que al final és una manera de precaritzar a totes aquestes persones. Hem parlat moltes vegades amb aquest ple d'un tipus nou de pobresa dels treballadors. Ara hi ha moltes famílies i moltes persones que tenen moltes mancances tot i que tinguin treball perquè els salaris i les condicions laborals han estat molt vulnerades. La reforma laboral ens ha portat a una situació de molta més precarització i sabent que des dels sindicats i des d'alguns grups que també formen part d'aquest consistori, com ha estat el cas d'Esquerra Republicana i del PSC, s'ha treballat conjuntament per evitar que aquesta sigui una sortida fàcil per avançar amb aquesta precarització. Hem decidit presentar aquesta moció que tothom té una esmena a la mateixa, crec que no m'he deixat cap regidor ni regidora que no la tingui per escrit, perquè la moció té 4 punts. El primer punt és el que hem acordat esmenar amb el grup d'Iniciativa per Catalunya, que ens demanava d'alguna manera concretar una mica més quan parlem de que quedi clar als plecs quins són els convenis de referència, sempre que sigui possible, a vegades no és possible, però sempre que sigui possible que quedi clar quin és aquest conveni perquè no hi hagi cap fuita que generi desigualtats. Els acords és promoure des del si de l'Ajuntament la inclusió amb els plecs de clàusules administratives aquestes condicions que fan referència als convenis i a les condicions laborals dels treballadors i les treballadores, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a incrementar substancialment el nombre d'inspectors i inspectores de treball per tal que es puguin controlar aquestes situacions, instar al Govern de l'Estat i al Congrés dels Diputats per tal que el projecte de llei de contractes del sector públic en la seva tramitació acabi recollint l'esperit de les esmenes tendents a garantir l'equiparació en les condicions laborals i instar el Govern de l'Estat i el Congrés dels Diputats a derogar la reforma laboral. Particularment tenim present que el contingut en el vigent Estatut dels Treballadors dona cobertura jurídica a aquesta pràctica. Per tant, aquesta seria la intenció d'aquesta moció i voldríem comptar amb el màxim suport possible per evitar aquesta desigualtat entre treballadors i treballadores. Doncs molt bé, passem a la votació. Convergència i Unió, a favor? Partit Popular? Abstenció.
Iniciativa per Catalunya Verds. Sí, nosotras todo lo que sea avanzar en incorporar cláusulas sociales en los pliegos de condiciones nos parece muy positivo y votamos a favor. A favor. Ciutadans. A favor. Esquerra Republicana. Sí, nosaltres votarem a favor, òbviament, de la moció també. Val a dir que aquesta és una campanya que va començar a l'UGT, que van presentar públicament el 28 de març a la seva seu comarcal, al carrer El Revolt Negre de Cornellà, on explicaven una miqueta com s'havia arribat a produir, arran de la reforma laboral, tot un trànsit de treballadors i treballadores que mitjançant EROs passaven a formar part de les empreses multiserveis. Aquesta moció també es va aprovar al Consell Comarcal de Baix Llobregat, per tant entenem que és una bona iniciativa. A més, volem aprofitar per dir-li a l'equip de govern que moltes vegades el més difícil d'aprovar mocions no és només aprovar-les, sinó dur-les a la pràctica i establir els mecanismes pels quals puguin dur a la pràctica. I creiem que la mesura que vostès impulsen és positiva en aquest sentit, no només perquè no queda en una declaració d'intencions, sinó perquè realment hi ha un compromís ferm de dur-ho a la pràctica. Nosaltres, com deia, votarem a favor de la moció, com vam fer també el Consell Comarcal. Creiem també que moltes vegades els partits polítics anem sovint a remolc del que són els sindicats, les associacions, les classes populars, les entitats, i també fora bo que la moció reconegués que no només es parteix d'un estudi de l'UGT, sinó que la campanya embrionàriament neix d'aquesta campanya de l'UGT, que ha sigut l'UGT que ha presentat aquestes mocions als consells comarcals, als ajuntaments, i per tant és allò del César lo que és del César, i reconèixer que avui aprovem aquestes mesures, però que també les aprovem gràcies a que hi ha hagut un sindicat que ha fet uns estudis, que s'ha preocupat de fer-ho i que s'ha preocupat de fer aquestes campanyes. Per tant, en aquest sentit, votem a favor i encoratgem a dur-la a terme. Molt bé, sí que es pot. Bien, a nosotros esta esmena que ha presentado la iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, nos parece bien porque nosotros ya veíamos aquí que había algo que faltaba en esta moción. Tal como refleja su título, esta moción queda enmarcada solamente en los aspectos salariales en el ámbito de la subcontratación pública y nosotros consideramos que se debe ir más allá. Y lo creemos porque entendemos que la subcontratación pública se sitúa dentro de la gestión por parte de las administraciones, la municipal entre ellas, de los bienes colectivos utilizados para cubrir las necesidades colectivas, como agua, gas, transporte, salud, educación, cultura, limpieza, mantenimiento o comunicación, entendiéndose que estos deberían quedar al margen del mercado para poder asegurar una producción justa y distribución. Y creemos que todo esto es muy importante, más allá de solamente el tema salarial. Al imponerse las tesis neoliberales para la gestión pública, se introducen también los mercados, lo que hace que el interés público sea sustituido por el beneficio económico como fin en la gestión de los servicios, y este también es un aspecto muy importante. En su momento, los políticos y economistas conservadores y neoliberales hicieron creer, falsamente, que el gasto público de los estados era más extenso de lo que los países podían permitirse. Tesis que se dieron también en nuestro país y de qué manera. Gobiernos de todas las tendencias políticas y responsables de todas las administraciones aplicaron estas tesis. Nosotros venimos señalando desde el principio que hay que acabar con este modelo neoliberal de la gestión pública y comenzar con la remunicipalización de los servicios que afectan a los bienes colectivos. Y lo hacemos porque es un hecho probado que la privatización de estos servicios ha supuesto el aumento del coste para los usuarios y obstáculos que impiden en muchos casos que su acceso sea universal y conlleve pérdida de calidad. Lo único que ha garantizado este modelo de gestión han sido grandes beneficios para las empresas y un caldo de cultivo para la corrupción y los enriquecimientos ilícitos. Es evidente que estos beneficios para empresas y gestores se han conseguido en gran parte gracias al deterioro de las condiciones laborales de los trabajadores y trabajadoras, que se han visto agravadas por las reformas laborales de los últimos años. Pero la precarización de las condiciones de trabajo que ha supuesto la externalización de servicio ha traído, además de la reducción salarial de la que hablaba esta moción, y la pérdida de categoría profesional, la sobrecarga de trabajo, la merma de la calidad del servicio y desprofesionalización, el incremento de la competencia entre trabajadores y trabajadoras, la acentuación de los problemas de salud, aspecto muy importante, y la disminución de la capacidad de representación y defensa de los intereses colectivos, también aspecto muy importante.
Por todo ello, creemos, como ya hemos manifestado reiteradamente, que es necesario un cambio del modelo de gestión de los servicios y defendemos la remunicipalización de estos, para que dejen de ser un mero instrumento de beneficios empresariales y vuelva a ser lo que nunca debieron dejar de ser, bienes colectivos basados en los valores de igualdad y solidaridad. Observamos con satisfacción cómo poco a poco el resto de fuerzas políticas van adoptando tesis que desde nuestro partido hemos defendido desde el principio. Hemos visto, por ejemplo, en los últimos días cómo llegaba la firma del acuerdo sobre la renta garantizada, cuando hace poco tiempo se nos calificaba de locos y algunas otras cosas por el simple hecho de decir que era posible. Y nos felicitamos también aquí porque este tipo de mociones, en el pleno de hoy hay alguna más, sean presentadas por partidos que llevan a los equipos de gobierno municipal décadas y que, por tanto, han participado del proceso de externalización de los servicios. Tampoco olvidamos que en algunos de los últimos plenos se nos han dado argumentos a algunas de las cuestiones que hemos planteado en un sentido contrario a la moción que hoy presentan. Votamos a favor. Molt bé. S'aprova la moció amb una única abstenció del Partit Popular. D'acord? I passarien amb una altra moció. En aquest cas és una moció que presenta el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida Alternativa de proposta d'adhesió al manifest millorar el sistema sanitari, enfortir l'atenció primària. Avui, a partir d'aquesta moció que hem presentat d'adhesió al manifest millorar el sistema sanitari enfortint l'atenció primària, volem fer una reflexió al voltant de quina atenció primària tenim i quina volem. Aquest manifest ha estat elaborat des del CAP de Can Vidalet i està signat per diferents entitats veïnals i sanitàries. L'any 1985 es va publicar el decret de reforma de l'atenció primària que dissenyava un model que no ha estat desenvolupat totalment per la manca de recursos econòmics i de voluntat política per fer-ho. La situació ha anat empitjorant any rere any i la clatellada definitiva va venir al 2010 quan van començar les retallades i es van acarnissar especialment amb l'atenció primària. En 10 anys s'ha rebaixat un 25% el pressupost d'atenció primària, que s'ha traduït en uns 1.000 llocs de treball menys. Això representa un impacte brutal sobre l'assistència, perquè si comptem que aproximadament cada metge té uns 1.500 usuaris al seu càrrec, vol dir que 1,5 milions de persones s'haurien quedat sense metge de capçalera. Això, per sort no ha estat així, però ha estat possible per la responsabilitat i professionalitat de la resta dels equips sanitaris i avui treballen amb una sobrecàrrega d'unes 7 visites més al dia. Si cada visita li donen uns 10 minuts per consulta, vol dir que la càrrega de treball s'ha incrementat en 1 hora més d'assistència diària, que és molt. Els metges i metgesses s'han hagut de dedicar bàsicament al motiu de consulta de la persona malalta. Això vol dir que no s'han pogut desenvolupar adequadament altres aspectes fonamentals com ara la prevenció, l'atenció comunitària o l'atenció domiciliària. El pacient s'ha vist afectat amb un temps molt limitat de visita. El resultat del que estem parlant és un model de precarització i privatització sistemàtica dels serveis públics de salut, molt lluny de les lluites i les esperances de la ciutadania d'uns serveis de salut d'atenció universal, de qualitat i 100% públics. La nostra coalició Iniciativa Esquerra Unida apostem per l'atenció primària com el recurs bàsic per preservar la salut dels nostres ciutadans i ciutadanes, que no poden convertir-se en víctimes d'aquesta pèrdua de recursos perllongada en el temps, afegint desigualtat i afectant la cohesió social. Els signants del manifest millorar el sistema sanitari enfortint l'atenció primària són un exemple a seguir. Amb la nostra adhesió
adhesió al manifest, expressem també el nostre rebuig a les polítiques del govern i l'exigència d'un nou marc polític i pressupostari perquè volem una sanitat 100% pública, de gestió i provisió pública, universal i de qualitat. Per això demanem al ple que doni suport a aquest manifest, com ja han fet més de 50 entitats, entre les quals alguns ajuntaments i prop de 1.500 persones al títol individual. Doncs molt bé, moltes gràcies. Passem a la votació. Convergència i Unió. Disculpeu, és la falta de pràctica. Ja sabeu que habitualment jo soc una persona del sí o el no, o l'abstenció. Però també sabeu que en aquest cas, quan se toca l'àmbit de la sanitat, és un àmbit amb el qual, per circumstàncies em sembla ben conegudes per tot el món, tinc una especial sensibilitat en el tema. Com no podria ser d'una altra manera, el grup municipal nostre, de Convergència PDeCAT, votarà favorablement amb aquest manifest. El que sí que passa és que a vegades amb el temps les coses quan se fan públiques i es presenten hi ha un decalatge i ja han passat altres aconteixements i altres fets anteriorment que farien innecessari la presentació d'aquest manifest, però ja que s'ha presentat, vull dir, crec que és lògic el que en aquest cas nosaltres com a grup el votem favorablement. Ara bé, si em permeteu, deixeu-me que faci una sèrie d'aportacions, no? Perquè últimament en aquesta societat estem moltes vegades dient coses i algunes d'elles potser és perquè el manifest fa tant de temps que roda que ni tan siquiera s'ha actualitzat a el que podia ser aquest any. Coses molt puntuals són, per exemple, que el pressupost de l'atenció primària en aquests moments no és el 14%, estic parlant any 2017, sinó que és el 16%. Per tant, hi ha una diferència força significativa i que aquest mateix any ja s'han aplicat una sèrie de mesures que comporta 65 milions d'euros d'inversió amb la contractació de personal sobretot i fonamentalment encaminat a la substitució, però també, com probablement algú de vosaltres d'aquí ja sàpiga, amb la convocatòria de places una convocatòria que serà la més gran dels últims temps donant les circumstàncies de la quantitat de temps a la vegada que feia que no es convocava. Ara bé, també dir-vos que aquest dilluns, i jo crec que això sí que està en coneixement de tots perquè va sortir als mitjans de comunicació, el Departament de Salut va fer públic i va presentar l'Estratègia Nacional d'Atenció Primària i Salut Comunitària. Una estratègia que ha sigut treballada durant el període d'un any, en la participació de 500 persones, i no dic professionals, dic persones, perquè dintre d'aquestes 500 persones estaven incloses, com no podia ser d'una altra manera, professionals, però també estaven incloses entitats veïnals, estaven incloses la societat civil en general, estaven incloses els pacients, els ciutadans amb la seva representació, i tot això s'ha treballat durant un any i aquest dilluns concretament es va presentar oficialment davant de la societat civil i dels professionals tot aquest pla. Un pla molt ambiciós, tremendament ambiciós, estem parlant d'un increment de partida de 397.500 milions d'euros, 400 per reduir la xifra, amb un increment de plantilla amb 5.000 professionals, amb un model d'estructuració organitzativa que en tot cas, si em permeteu, no passaré a explicar en aquests moments, però que amb molt de gust, i si el senyor alcalde ho considera oportú, li facilitaria una còpia a la senyora secretària per si té bé integrar-ho perquè la gent pugui saber en general què és el que s'ha fet i com s'està fet, amb un model basat en les persones, amb un model tenint en compte les desigualtats de la societat actual, ja siguin socioeconòmiques, però també a l'envelliment de la població amb la cronicitat, a l'increment de les malalties que necessiten un apoyo més actiu a nivell de salut mental,
rebaixant el número de persones assignats en teoria a el que es denominava cada UBA, unitat bàsica d'assistència, de 1.700 a 1.300, de 1.700 a 1.300, i una sèrie de fets i aportacions que va acompanyat conforme, a més del que ja s'ha invertit aquest any amb els pressupostos d'aquest any. Tot el projecte finalitza l'any 2021 i hi ha tota la formalització amb el detall del que hi ha que anar fent a través dels diferents anys per portar endavant això. Una de les primeres coses que hi ha que fer, com us podeu imaginar, és modificar la legislació, perquè si no es modifica la legislació no podem parlar de determinats sectors quan estan definits d'una altra manera, no podem parlar del número d'habitants que tenen assignats, etc. etc. Llàstima que aquesta moció no hagués vingut amb l'anterior ple, perquè tot això encara no estaria definitivament acabat. En aquests moments això està acabat i presentat a la societat civil. I l'única aportació que jo volia fer al respecte era aquest. Gràcies, perquè em sembla que el dia d'avui tots tindrem la mateixa sensibilitat al respecte. Gràcies. Partit Popular? A favor. Ciutadans? A favor. Esquerra Republicana? No crec que voti en contra. No? No voteu en contra? No? Molt bé. Molt bé, aviam, el Pere ja ho ha explicat abastament el tema de la moció. Mireu, és una qüestió que és molt senzilla. Quan hi ha grups que estan a l'oposició, en general tots tenen la feina de criticar el que fa el govern, de proposar alternatives i de, si és possible, engrandir les xifres, i si un govern fa una actuació que suposa un 15% del pressupost, doncs l'oposició considerarà que és insuficient i en demanarà el 18%. I els governs de tots colors tenen l'obligació de gestionar i de fer propostes. Per tant, això no deixa de ser res més que un joc entre cometes, polític, de partit, que sovint es fan manifestos amb el qual es reclamen i es reivindiquen una sèrie de qüestions que són absolutament legítimes, però que a vegades, com deia el Pere, estan una mica tretes de context. Nosaltres votarem a favor de la moció també, tot i que sovint s'utilitza un llenguatge, una terminologia que no considerem del tot apropiada, però entenem la globalitat, tots estem per una sanitat pública, tots estem per intentar revertir les retallades que s'han fet els darrers anys. De fet, s'estan començant a revertir les retallades i això és important. És evident que no arribem a tot el que voldríem, perquè en molts aspectes no s'hi pot arribar, però sí que és important destacar el treball previ que s'està fent. I, per exemple, mesures com analitzar, tu difícilment pots invertir diners en els ambulatoris si abans no coneixes quins ambulatoris són els que necessiten més diners. Per tant, el que s'ha fet, en aquest cas, és un exemple i prou, és analitzar 215 ambulatoris de Catalunya, veure quins són els més necessitats a nivell socioeconòmic i invertir diners per prioritats, perquè tots estarem d'acord que no és el mateix invertir a un ambulatori de Sarrià a Sant Gervasi que un de la Mina o que un de Sant Cosme o que un de Canvi de LED, per exemple. Per tant, el que es fa, tot i que sovint, repeteixo, a vegades van més per endavant les proposicions de llei i les preguntes, les comunicats de premsa, el que es fa és un treball previ d'analitzar, veure i planificar per on poden anar les inversions i les polítiques sanitàries. De fet, és tan evident que s'estan revertint les retallades i que ha augmentat el pressupost de sanitat després de 4 anys que aquest dilluns la Conselleria Comarcal aprovarà una moció del Consell d'Alcaldes en la qual es reconeix explícitament que augmenta el pressupost i que es comencen a revertir les retallades. Jo entenc també que moltes vegades, amb el tema dels manifestos, plataformes que es presenten, bé, darrere sempre hi ha una intencionalitat política. I entenem que moltes vegades, com deia aquella frase, contra les retallades vivien millor. Però entenc també que és just reconèixer que si es fa un estudi previ i es comença a treballar, és important començar a reconèixer i a utilitzar un altre llenguatge que no sigui el que correspon. Dir-vos també que en aquests casos, respecte al tema de la sanitat de la comarca, molt sovint, malgrat que el senyor alcalde, i és cert i se li ha d'agrair, ha reconegut moltes vegades que el pressupost de la Generalitat és limitat, i ho he dit en aquesta sala de plens, i que per tant ell és conscient
de que els diners són els que són, i això ja hem agraït moltes vegades també. Sí que és cert que moltes vegades, a nivell de comunicats de premsa, d'actuació política, juguen altres factors. No és només el factor gestió, sinó el factor personal. I tots sabem que en el cas del conseller Toni Comín hi ha gent que li té especialment ganes. I això és un fet que no es pot negar i es nota amb els comentaris de la gent i es nota amb les actituds. I per dir-ho clarament, el Toni Comín abans era un companyero d'un partit i ara està en un altre partit gestionant, i això hi ha gent, hi ha sensacions i notes coses que habitualment fan que li tinguin una animadversió més gran del normal. I això passa ara i ha passat sempre, i segurament a Esquerra també ens ha passat, que quan tens un company de partit que se'n va per X motius a un altre partit, doncs diguéssim que el carinyo que li tens no és proporcional al que el tenies abans. En tot cas, nosaltres votarem a favor de la moció, ja dic, per un context de globalitat, perquè entenem que és bo reivindicar des de la base una millora de la sanitat sempre, però també entenem que és just reconèixer que la situació comença a revertir, insuficientment sí, però comença a revertir i que esperem els propers anys revertir-la bastament. Sí que es pot. Sí. No, a tots. Sí que es pot. Sí. Bueno, nosotros aprovecharemos y hablaremos también un poco de salud, más allá de la sanidad, y por supuesto estamos a favor del manifiesto, que es un manifiesto que muestra la importancia de los movimientos sociales y de los profesionales organizados en la lucha para la recuperación de los derechos perdidos. Nosotros creemos que tenemos la obligación de trabajar desde las instituciones y también tenemos la obligación de apoyar a estos movimientos. La recuperación de la atención sanitaria para alcanzar como mínimo el nivel que tenía antes de los recortes es fundamental para devolver a la ciudadanía la dignidad que les ha sido arrebatada durante estos últimos años. Insistimos de nuevo en que gran parte de la culpa de la situación que vivimos actualmente la tiene el modelo neoliberal de gestión de los servicios públicos. Y la sanidad, no olvidemos, no es solo un servicio público, sino que es un derecho. Insistimos también en que este proceso de cambio a un modelo de gestión externalizado, que ha provocado el deterioro de nuestro sistema de salud, se ha dado a lo largo de los años y con el gobierno de partidos que hoy se suman a la lucha por la recuperación de nuestros derechos. Como bien dice la moción, la situación de la atención primaria es límite y, por tanto, es lógica la preocupación de la ciudadanía de Sant Joan Despí. Pero esta preocupación no es nueva, hace ya bastante tiempo que existe. Se habla en esta moción del trabajo que se quiere realizar desde el Consell de Salud para elaborar un plan de salud, y cito textualmente lo que dice la moción: con la voluntad de que sea una herramienta que orientará las políticas de salud pública que se han de llevar a cabo, así como uno de los instrumentos para disponer de la máxima información de la situación de los servicios sanitarios. Bien, a día de hoy, Sant Joan Despí no tiene plan de salud municipal. Muchos municipios similares al nuestro cuentan con planes municipales, planes de salud, planes de seguridad, nosotros no. Tenemos un plan de igualdad, pero está caducado desde el año 2015, y lo hacemos constar de nuevo porque este es un dato a tener en cuenta sobre la importancia que se le da a nuestro municipio a los planes municipales. Nos gustaría ser optimistas y pensar que Sant Joan Despí llegará a tener a corto plazo un plan de salud, pero hay cuestiones que nos hacen no serlo. El presupuesto de la Regidoría de Sanidad es uno de los más bajos y, además, esta regidoría solo cuenta con una única funcionaria. Por si esto no fuera suficiente, los tiempos y las dinámicas con los que se han iniciado las reuniones para, entre otras cosas, trabajar en este plan, nos parecen del todo insuficientes. Ya hemos explicado en alguna otra ocasión que fue el Consell de Salud de octubre pasado, y lo que allí se dijo, lo que nos llevó a iniciar consultas con trabajadores y usuarios de la sanidad, a nosotros también, a nivel de partido y de agrupación de electores, no a nivel de gobiernos autonómicos. Y nos llevó a iniciar estas consultas con trabajadores y usuarios para saber qué nos decían ellos de cómo estaba la sanidad. Y a convocar un acto con todos ellos y ayudar a impulsar la Marea Blanca de Sant Joan Despí. Queremos decir hoy que la Marea Blanca de Sant Joan Despí ya es una realidad, que hay personas trabajando en ella y organizaciones respaldándola. Por tanto, nosotros hace algún tiempo que hemos hecho lo que creemos que deben hacer los partidos políticos con los movimientos sociales: apoyarlos, porque creemos que los partidos políticos no deben inmiscuirse en su gestión. Dejarían los movimientos sociales de tener la frescura que precisan. Cada organización, cada movimiento ha de tener su propio espacio.
Hemos podido constatar en este tiempo que desde la aparición de la Marea Blanca y sus concentraciones periódicas cada segundo lunes de mes frente a la entrada del Hospital Moisés Broggi, se han producido movimientos, acabando con la sensación de que se había instalado de que nada se movía. Se han presentado mociones en defensa de la sanidad pública y de la mejora de las urgencias del Hospital Broggi. Se han dado ruedas de prensa anunciando la petición de información sobre el hospital al Consell Rector, aunque se podía haber aprovechado que se estaba dentro de ese Consell Rector. Ha habido movimientos del conseller con promesas ficticias de millones para el hospital, y decimos ficticias porque en los presupuestos de la Generalitat no constan. Y finalmente parece que el Foro Social del Baix Llobregat, del que no se tenían noticias desde hace un año, desde la presentación de su manifiesto, comienza a preparar acciones. Por cierto, queremos señalar que a pesar de tener contacto con personas relacionadas con este foro, y que es un foro que apoyan organizaciones de izquierda y apoyan entidades sindicales, entre otros, a nosotros como partido no se nos ha invitado a unirnos. De todas maneras, nosotros, como ya hemos dicho, apoyaremos todas estas iniciativas que se promuevan desde todos los ámbitos en defensa de la sanidad pública. También las que se realicen por este foro, evidentemente, y especialmente las que se realizan desde los movimientos sociales y la Marea Blanca de Sant Joan Despí. El portavoz de Convergencia y Unión nos ha dado una serie de datos muy interesantes. Cuando estos datos se convierten en acciones, pues creo que nos podremos felicitar. También creemos que la argumentación que ha dado Esquerra Republicana de Cataluña, hablando de política como un juego, es justamente lo que no nos parece. Y no nos parece nada interesante para los ciudadanos. Este tipo de juegos solo nos parece interesante para los partidos políticos y queda muy lejos de lo que nosotros consideramos que ha de ser la política. Insistimos, todo suma, los profesionales y los usuarios, desde las instituciones, desde las calles, también los manifiestos y las fotografías. Si al día siguiente de publicarlos seguimos trabajando. Votamos a favor. A favor, Partit Socialista de Catalunya. Votarem a favor d'aquesta moció. Evidentment hem mostrat com a grup municipal en altres ocasions la nostra preocupació per la sanitat. És un pilar bàsic de l'estat del benestar, i votarem a favor perquè pensem que l'organització i els recursos que es dediquen a la sanitat és una qüestió política. I a més, la política no pot ser res que no sigui noble. I això ho dic, senyor Fabrés, per la intervenció que vostè ha fet. A vegades sembla que fer política és quelcom negatiu. Fer política és el nostre objectiu, perquè les polítiques són les que determinen les prioritats que tenim envers qualsevol àmbit. En tot cas, votarem a favor, i no per l'estima o no estima amb un excompany, perquè a més nosaltres no hem estat qui ha presentat aquesta moció, i no sé si el senyor Comín, a més d'estar a Esquerra, després té la intenció de passar a Iniciativa i després deixar-ho, però en tot cas cada un estem a un país democràtic, cadascú milita al partit que vol, i els afectes o no afectes no tenen res a veure amb els posicionaments polítics envers, a més, un tema tan sensible i de tanta preocupació per a aquest grup municipal com és la sanitat. També recordar que el Fòrum Social del Baix Llobregat té convocades manifestacions, concretament, si no m'equivoco, el proper 14 de juny hi ha una convocada, per tant, també reconèixer l'activitat que es desenvolupa des d'aquest Fòrum Social. No, jo ho he vist a internet, com tothom. 14 de juny, 6 de la tarda. Molt bé, doncs ara tens la informació que és pública per una altra banda, no és una informació publicada. En qualsevol cas, ara té la paraula la portaveu d'Iniciativa, que ha proposat la moció aquesta. Bien, ya se ha dicho casi todo lo que iba a decir. En todo caso, solamente tanto al portavoz del PDeCAT como al portavoz de Esquerra, pues decir que bueno, no se trata de odios personales, como ya se ha dicho, ni de venganzas, ni cosas raras. Habéis hablado de muchos planes, pero sin recursos reales, porque la realidad, y eso es demostrable, es que el presupuesto de 2017 está todavía muy por debajo del de 2010, y eso es un dato que no tiene contestación.
Molt bé. S'aprova la moció, en aquest cas per unanimitat. Vam, Pere. Segurament, com tinc poca pràctica aquí de parlar, no de que haver dit les coses clares. Vull dir, em sembla que he dit que en aquests moments ja hi ha 65 milions que s'han invertit aquest any amb la contractació de més personal i que s'està fent de manera efectiva. I després un fet, perquè, disculpa en aquest cas, en Rafa, perquè no he sigut poc atent, he sigut atent a la teva explicació i estava mirant, perquè gràcies a això d'internet es pot saber, en aquests moments a Catalunya ja estem parlant de l'atenció primària, 120 equips d'atenció primària que actuen amb el total de Catalunya. D'aquests 120 equips, únicament n'hi ha 12 que són EVAs. Les EVAs aquestes són les unitats on professionals de la salut, metges i infermeres, no són empreses privades amb afany de lucre, sí, han constituït una cooperativa i són qui estan gestionant aquesta unitat. Jo m'imagino que quan parlaves tu de la gestió privada, dels interessos i de més o menys, no dic exactament que hagi dit això, te referies més a altre àmbit de l'atenció com pot ser l'especialitzada. I per últim, únicament, amb l'afany de portar dades, la reducció de personal que es considera que des del moment de les retallades era de 1.000 persones, aproximadament, estic reduint la xifra, i la previsió del pla d'aquest comporta un increment de 5.000 places, 5.000, no 1.000, 5.000. I, entre altres coses, no és perquè se vulgui donar molt més, sinó perquè sembla que tots coincidireu amb mi que l'esperança de vida ha augmentat moltíssim i, per tant, les patologies cròniques i l'envelliment han augmentat moltíssim i aquest tipus de persona precisa d'un determinat cuidados que fa falta dedicar-li més temps al respecte. Gràcies. Bé, en qualsevol cas, la moció el que pretenia era una cosa molt senzilla. Més que amb el debat que estem tenint aquesta nit, o sigui, la moció el que pretenia és que la ciutadania trobi en primera persona tots aquests canvis. És a dir, que aquestes llistes d'espera que hi ha en aquest moment, quan se demana visita a un especialista i es triguen 6, 7 o un any, doncs acabin. Quan hi ha operacions previstes però sense data, arribi la data. I que quan arribi aquest hivern no tornin una altra vegada a saturar-se totes les urgències. Això és el que pretén la moció i jo em temo que aquest hivern les urgències es tornaran a saturar. Senyor alcalde, li recordo que amb els ambulatoris a l'atenció primària no ho farem res. Per això, vull dir, la qual cosa vol dir que el que hem d'intentar és posar mesures perquè aquest patiment que té la ciutadania doncs termini. Un patiment que ningú qüestiona perquè ha estat. I recordo les meves discussions amb la consellera Marina Geli, recordo les meves discussions amb el Boi Ruiz, recordo les meves discussions amb el conseller actual, amb el Comín, independentment del color que sigui, perquè en definitiva estem parlant de serveis a la ciutadania. I crec que amb això tots també estem d'acord. Perquè és veritat que es presenten plans, però quan se presenta un pla per aquí de dintre de 5 anys, vol dir que estem parlant que se van començar unes retallades a l'any amb una situació que ja era difícil, a l'any 2010, i estem parlant de que a l'any 2021 o a l'any 2022 potser farem algunes coses. I totes a molt llarg plaç. Jo crec que el nostre compromís és intentar, amb els recursos que tenim, amb els mitjans que tenim, ser efectius i eficaços. Perquè jo aquest matí, quan m'he aixecat, escoltava la ràdio i escoltava d'un hospital que avui mateix doncs estaven suspenent intervencions quirúrgiques per falta de recursos. Avui. O sigui que jo crec que precisament el que més enllà d'un debat teòric que està molt bé, hem d'intentar entre tots valorar el que diu la moció, que és aquesta problemàtica que, a més,
no lo denuncien tant els partits polítics, sinó lo denuncien els mateixos professionals. Ho dic també, i jo amb això, doncs, com quan hi ha un problema aquí la ciutadania ve a veure, doncs és a l'alcalde o als regidors que estan aquí, intento dir el mateix aquí al ple que al Consell Rector de l'Hospital o amb altres foros que tinc que parlar del tema de sanitat, perquè en definitiva estem responent a unes necessitats que té la ciutadania i que pateix moltíssim. O sigui que la moció no pretenia una altra cosa. Sí, sí, però dic que la moció també vull aclarir que no pretenia una altra cosa que això. Però més enllà de la moció, ja dic, la preocupació de la ciutadania és aquesta. O sigui que, bueno, doncs a veure si és veritat i ho resolem, que això és el que és entre tots. Passem a l'altra moció. Moció que presenta el grup municipal Sí que es pot de rebuig a l'esborrany de pressupostos en defensa dels processos de remunicipalització. Bé, aquest projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2017, a la seva disposició addicional 27, recull: las administracions no podran considerar como empleados públicos a los trabajadores de los contratistas de concesiones de obras o de servicios públicos, cuando los contratos se extingan por su cumplimiento, por resolución, incluido el rescate o si se adopta el secuestro o intervención del Estado. Amb aquesta disposició, els ajuntaments i les empreses públiques no podran incorporar com a funcionaris ni com a personal laboral, ni tan sols com a interins o eventuals els personals de concessions privades. Aquesta disposició estableix també que en els supòsits en què el personal s'incorpori a societats mercantils públiques en compliment d'una sentència o prèvia tramitació d'un procediment que garanteixi els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat, se'ls comptabilitzarà com a personal de nou ingrés en el còmput de la taxa de reposició, que és el límit que tenen els ajuntaments des de fa gairebé 10 anys per contractar personal. Aquesta mesura el que pretén és segrestar l'autonomia local i la iniciativa política municipal, impedint que molts serveis passin o es mantinguin en la gestió directa. La seva entrada en vigor implicaria la impossibilitat dels processos de remunicipalització, ja que és evident que sense personal no es pot prestar el servei. Des d'altres entitats, com la Federació de Municipis de Catalunya, en la seva reunió del seu comitè executiu del 24 d'abril del 2017, va assenyalar també que des dels pressupostos generals de l'Estat no es poden limitar en cap cas les competències ni les potestats que la llei atribueix als governs locals per decidir en règim d'autonomia i d'acord amb la seva potestat d'autoorganització sobre les formes de prestació dels serveis públics. A més, aquesta entitat assenyala també una contradicció evident en impedir la incorporació de personal i alhora reconèixer que els serà d'aplicació les previsions sobre successió d'empreses contingudes en la normativa laboral. Una contradicció que pot comportar la derogació de l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors per a tot el sector públic. Hem assenyalat a les nostres argumentacions a dues de les mocions presentades a aquest ple el nostre rebuig al model de gestió neoliberal dels serveis públics, el que considerem culpable de gran part de la difícil situació actual. En països del nostre entorn i en ajuntaments del nostre país s'han iniciat ja processos per revertir aquest model i recuperar la gestió pública dels béns públics. Queda clar, doncs, que en aquesta disposició el govern del PP el que pretén és obstaculitzar de forma explícita els processos de remunicipalització dels serveis públics. És per tot això que el grup municipal Sí que es pot si se puede proposa a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí l'adopció dels següents acords. Primer, instar el govern central que elimini el text íntegre de la disposició addicional 27a de l'esborrany dels pressupostos generals de l'Estat del 2017. Segon, instar el govern central que elimini la taxa de reposició que limita la contractació pública per part de les administracions i que alliberi els recursos a l'Ajuntament on es presten els serveis per a la ciutadania tal com exigeix la Carta Europea d'Autonomia Local. Tercer, declarar el municipi de Sant Joan d'Espí sobirà en les seves decisions democràtiques i disposat a reivindicar la seva autonomia local legalment reconeguda a la Constitució i a la Carta Europea d'Autonomia Local i exercir-la contra qualsevol atac que pretengui imposar ideologia per vies no democràtiques.
Comunicar i explicar a la ciutadania de Sant Joan d'Espí aquest posicionament de rebuig a l'esborrany de pressupostos generals i en defensa dels processos de remunicipalització i de l'autonomia local a través dels mitjans de comunicació local. I donar trasllat d'aquests acords al Govern Central, a la taula del Congrés i als diferents grups parlamentaris en representació al Congrés dels Diputats. Doncs molt bé, passem a la votació. Convergència i Unió. Nosaltres votarem a favor, però m'agradaria aportar, no per la controvèrsia, sinó una mica la visió que nosaltres tenim al respecte d'això. Per un costat, que la municipalització no és una necessitat, sinó que és un tipus de gestió. Que la gestió dels serveis no s'han de basar en una qüestió ideològica, sinó d'eficàcia i eficiència i que presti el bon servei desitjat a tota la ciutadania. Que prestar un servei, la gestió d'aquest servei, la tipologia del servei, pot ser igualment de bona i de qualitat i eficient, ja sigui la seva gestió privada, pública o mixta. Que la municipalització no és garantia de per si mateixa de major repercussió econòmica, o sigui, millor, més barat, per utilitzar l'expressió més això, i de més qualitat. És una cosa que en tot cas es té de veure. És en aquest sentit que nosaltres votem a favor perquè entenem que tenim de tindre les mans lliures, és una expressió, perquè al moment en què es consideri necessari i convenient realitzar aquest processos es pugui realitzar. Però, en el nostre cas, el nostre grup, el que vol tindre en compte que no per si mateix una cosa que sigui municipalitzada és millor que una altra que no ho sigui. Per tant, hi ha que mirar què és el millor per al ciutadà. Molt bé. A favor de Convergència, Partit Popular. Partit Popular en contra, Iniciativa, Esquerra Unida, Iniciativa a favor, Ciutadans. Sí, yo me sumo al argumento del portavoz de Convergencia o del PDK, tanto da. Pero mi voto, por coherencia con el voto favorable de nuestro partido en el Congreso para los presupuestos generales del Estado, será en contra de la moción. Pero el argumento, en cualquier caso, es el mismo que ha dado Pera. Es el mismo argumento para votar en contra. Él ha votado a favor con un argumento y tú utilizas el mismo argumento. Vamos a matizarlo. El argumento en cuanto a que el sistema de gestión no tiene por qué ser bueno uno y malo el otro. Ese es el argumento. Ahora, en mi partido ha votado a favor de los presupuestos generales y aquí se pide derogarlos. Yo no puedo votar en contra de lo que ha votado mi partido en Madrid. Perdona la broma, Esquerra Republicana? Molt bé, no utilitzaré la paraula joc, en tot cas diré que això és un noble exemple de la bonica i fantàstica gestió política que fem tots d'una forma molt sovint altruista o que portem fent de molt temps i per tant res més lluny de la meva intenció que en el punt anterior desprestigiar la gent que fem política, ja sigui des dels partits, des de les institucions o des de qualsevol lloc. Dit això, nosaltres votarem a favor de la moció, sobretot per un tema que també, per un argument que hem utilitzat a la primera moció del PSC i que també farem servir a la moció de l'Iniciativa, que és per una qüestió de solidaritat internacionalista. Què vull dir amb això? Tots sabeu el procés amb el que estem, tots sabeu què passarà amb aquesta moció i per on se la passaran al govern central quan els arribin. Al govern central, a l'Estat hi ha unes majories, per tant aquestes majories aplicaran el rodet com passa legítimament, entre cometes, a molts llocs, qui governa gestiona, qui està a l'oposició proposa alternatives. Llavors compartim el fons de moltes de les crítiques i de les propostes que es fan i per aquest motiu votarem i recolzarem la moció, tot i que a vegades, i això ho vam comptar més d'una vegada amb els companys de Sant Joan Sí que es pot, creiem que utilitzen en les seves mocions una sobrecàrrega ideològica amb segons quines paraules que a vegades no beneficia el conjunt i el contingut de la moció, que evidentment són tot lliures d'utilitzar-les, evidentment, però nosaltres creiem que a vegades tampoc cal ser tan contundents amb les formes i amb les expressions quan el que realment es vol dir és l'objectiu que molts compartim. Votem a favor. Molt bé. A favor, Partit Socialista de Catalunya. Bé,
Nosaltres volem destacar que amb aquesta moció entenem que es tracten dues qüestions. Una que té a veure i que queda recollida amb el que són els acords i que nosaltres compartim en la seva totalitat, compartim que no estem a favor de l'esborrany dels pressupostos, compartim que volem més autonomia local, compartim que no volem el topall de la taxa de reposició i tot el que s'ha derivat de l'Arsal. Això estem totalment d'acord i ho compartiríem. I si la moció digués això, doncs no tindríem cap problema en recolzar-ho. Però hi ha una part introductòria que no podem recolzar. I és una part amb la que es parla d'una qüestió que per nosaltres és veritat que sense la una no podríem fer l'altra, però el que parla és d'un tema de gestió. I la gestió, doncs, també remetint-nos a un dels punts que parla de les autonomies locals, doncs també els governs municipals tenen la capacitat de decidir en cada moment, dintre del marc legal, del que no està ja pautat per la llei directament, doncs quin tipus de gestió vol fer. La gestió sempre és municipal, pot ser directa o indirecta, és una manera de gestionar-ho, i no sempre vol dir que una sigui més eficaç i més eficient que l'altra, perquè tothom en aquest moment estem en aquest debat i ens ho estem plantejant. No crec que hi hagi cap govern municipal que tingui la voluntat de gestionar d'una manera ineficaç i poc eficient. I de fet, amb aquesta preocupació, fa pocs dies, i ho hauran vist també als mitjans de comunicació, doncs es va presentar un informe sobre la remunicipalització de la prestació de serveis a l'Ajuntament d'Hospitalet. L'Ajuntament d'Hospitalet va encarregar amb el senyor Juan Luis Domínguez, que és un doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials, entre altres qüestions que té al seu currículum, que estudiés si era més eficaç i més eficient un servei concret que tenia l'Ajuntament d'Hospitalet. Jo els hi puc passar, però crec que és un document totalment públic al que tothom pot accedir. I llavors, després de veure una mica el que fan tots els estudis, els antecedents, els aspectes laborals de la remunicipalització, els aspectes d'anàlisi econòmic, financer, etc. Això forma part, és un resum d'un estudi molt més extens. Arriba a la conclusió que en aquest cas concret no és ni més eficient ni més eficaç fer-ho d'una manera de gestió directa. Potser amb altres serveis sí que ho serà, o pot ser amb un altre ajuntament, amb altres realitats. El que vull dir és que no podem recolzar la introducció d'aquesta moció perquè sí que fa afirmacions categòriques sobre un model de gestió dient que és menys eficient i més eficaç que l'altre. Pensem que en cada moment, en cada servei, en cada realitat, això s'ha d'estudiar i allà on ho sigui, els governs municipals la voluntat és de tenir els millors resultats per la ciutadania. Per tant, podríem recolzar si la moció parlés d'aquestes limitacions que impedeixen i que per això m'imagino que les posen en l'objectiu que vostès proposen, però no compartim el posicionament que queda a la introducció d'aquests acords. I en contra. Molt bé, endavant, tens la paraula. Bé, lògicament els estudis són necessaris sempre i també amb les qüestions de canviar el model de gestió. Estem d'acord totalment que hi haurà serveis que es podran remunicipalitzar i serveis que no, perquè no sortirà a compte. Perfecte. Aquest senyor haurà fet un estudi, hi ha uns altres economistes que diuen una altra cosa, entre ells el Vicenç Navarro, que també és un reconegut economista i un reconegut intel·lectual, que diu el contrari. El contrari vol dir que es pot remunicipalitzar, no tot, però és que es pot remunicipalitzar. Però això ja estava explícit i això ho hem explicat moltes vegades. Lògicament, a nosaltres no ens sorprèn que Convergència i Unió, agraïm que el seu vot hagi sigut a favor, ni Ciutadans, que defensen un model completament diferent al nostre, un model neoliberal, un model que ve d'una altra part, lo siento, és lo que hay, és lo que hay. No ens sorprèn. El que sí que ens sorprèn és l'argumentació del Partit Socialista,
i més quan a la primera moció semblava que anàvem per uns altres derroteros. Però bueno, que ja està, que és això. Ja veurem com evoluciona. Doncs la moció queda rebutjada. En qualsevol cas, vull aclarir un tema. Els serveis són municipals. O sigui, la recollida d'escombraria és municipal. Se presta amb funcionaris o es presta amb treballadors d'una empresa. El servei és municipal. Això és inqüestionable. Entens? És com es presta, però el servei és municipal. El servei que es presta als poliesportius és municipal. I en tot cas, el que estem parlant, al nostre parer, és de la manera més eficient per prestar el servei. Sobretot, no és el mateix 800 ajuntaments aquí mateix a Catalunya que tinguin tecnologia per treballar l'eliminació de residus que grans empreses que presten el servei a centenars d'ajuntaments i que s'han especialitzat en gestionar aquest tipus de recursos, tenir maquinària, tenir tal. En definitiva, el servei ens sortiria més car. A mi no tinc cap problema, però al final qui pagaria aquest servei serien els ciutadans. Si el que volem fer és això, ho podem posar a l'estudi, ho podem posar i dir, escolta, vostè pagarà tant perquè costarà tant. Jo almenys crec que aquest tema és el que hem de tenir, és el que tenim en compte, que és el que feia aquest estudi de la Universitat de Barcelona a l'Ajuntament d'Hospitalet, demanat expressament per estudiar els seus serveis. Aquest és de la universitat, clar, en tot cas no és d'un particular. Bé, si us sembla, passem a la darrera moció, que en aquest cas és una moció que presenta el grup d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa, que insta a modificar el projecte de Real Decret pel que se regula el consumidor vulnerable d'energia elèctrica, el bo social i les condicions de suspensió de subministrament per consumidors amb potència contractada igual o inferior. Bé, ja hem presentat una altra moció fa uns mesos en aquest sentit i ara va dirigida a aquest Reial Decret, concretament. Tots sabem que la pobresa energètica és un problema que afecta a més de 5 milions de persones a l'estat espanyol, persones que estan atrapades en el triangle format per una energia cara, uns baixos ingressos i uns edificis de mala qualitat amb nul·la eficiència energètica. Mentre això succeeix, les tres grans empreses elèctriques s'enriqueixen amb beneficis milionaris mentre els seus clients tenen alhora els nivells de pobresa energètica més alts d'Europa. En relació amb el projecte de Reial Decret de regulació del consumidor vulnerable d'energia elèctrica i el bo social, volem manifestar que no dona cap resposta efectiva a la majoria de persones que es troben en situacions de pobresa energètica. Planteja tres definicions de vulnerabilitat: el consumidor vulnerable sever i consumidor vulnerable sever en risc d'exclusió social. Cadascuna d'aquestes categories tindran un descompte que oscil·la entre el 25 i el 40% de la factura. Els criteris de renda que s'incluïen per a ser beneficiaris són molt baixos, deixant a moltes famílies fora de la seva protecció. Se centra en el concepte d'unitat familiar i no en ingressos, el que eventualment podria excloure tots aquells llars on visqui una persona sola. En canvi, inclou el conjunt de les famílies nombroses sense haver de complir cap criteri de renda, encara que siguin molt alts. Significa acabar amb el principi de precaució que hauria de prevaler en el tal de subministraments, que és la manera més eficaç d'evitar accidents domèstics i eventuals tragèdies. El projecte de llei estableix dos criteris addicionals que no estan vinculats amb la situació econòmica familiar. Estar atès per serveis socials, quan només un percentatge petit
de les famílies que pateixen pobresa energètica estan ateses en aquests serveis i que aquesta financi com a mínim el 50% de l'import de les factures impagades. Vulnera l'autonomia local. Deixa als ajuntaments la responsabilitat de fer el pagament del 50% dels rebuts. És una sobrecàrrega addicional als seus recursos sense cap tipus de reforç econòmic o en forma de plantilla. La concessió del bo social no serà realitzada de forma automàtica, sinó que les persones afectades seran les que hauran de cursar les sol·licituds, qüestió que dificulta l'accés als descomptes. De fet, segons els càlculs econòmics del mateix Ministeri, la previsió és que tan sols el 45% de les famílies que podrien acollir-se als descomptes ho sol·licitaran. I es determina que el finançament del cost del bo social vagi a càrrec de les comercialitzadores en funció del nombre de clients, en lloc del volum de negoci o el volum de quilowatts comercialitzats. Per totes aquestes qüestions i sobretot perquè és una llei que deixa fora a molta gent vulnerable i perquè és un clar retrocés respecte a les legislacions autonòmiques que ja havien regulat els casos de pobresa energètica, com la llei 24/2015 aprovada a Catalunya, en virtut d'aquestes consideracions, el grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida proposa al ple instar al govern de l'Estat espanyol a modificar el projecte de Reial Decret pel qual es regula el consumidor vulnerable d'energia elèctrica, tenint en consideració i incloure el següent: que la protecció del consumidor vulnerable només ha de tenir com a criteri els nivells de renda i no la relació comercial de la persona afectada en qualsevol empresa. En aquest sentit, proposem que s'estableixi la definició contemplada a l'article 5.10 de la Llei 24/2015 del 29 de juliol de mesures urgents per a afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica sobre situació de risc d'exclusió residencial. El principi i la protecció davant els talls de subministrament ha de ser l'empresa i no la persona afectada la que contacti amb els serveis socials i sense que els puguin generar noves deutes impagables per a les famílies afectades. Tarificació en el disseny del bo social a partir de la renda amb descomptes que puguin arribar al 100% en cas d'unitats familiars sense ingressos. Contemplar a la tarifa l'existència a la llar de persones que per motius de salut requereixen d'un consum elevat d'energia i contemplar la zona climàtica segons la ubicació geogràfica a major alçada, més fred i més consum energètic. Molt bé, moltes gràcies, Juani. Passamos a la votació. Convergència i Unió, a favor. Partit Popular, en contra. Abstenció de Ciutadans, Esquerra Republicana. Si nosaltres, per mateixos motius que he dit abans, votarem a favor. Creiem que aquest sí que és un tema que és extraordinàriament greu. És una llàstima que tot hagi d'anar a parar a l'Estat i que sigui l'Estat que amb les seves normatives impedeixi que aquestes propostes, aquestes modificacions es puguin dur a terme i en tot cas, com dèiem, esperem d'aquí 4 mesos no haver de recórrer més a l'Estat per arreglar aquestes qüestions. Votem a favor. Sí que es pot? A favor? Partit Socialista de Catalunya? A favor? Doncs amb una abstenció i amb un vot en contra s'aprova la moció. A pregs i preguntes, si us sembla, doncs fem pregs i preguntes. Lluís. Perdó. Tinc 3 preguntes. La primera, si vols, els llegeixo d'una tirada, o els explico d'una tirada i contesten després. Sant Joan d'Espí, de fet, cada 15 dies, quan es fan les juntes de govern, veiem que molt sovint es fan adjudicacions de parades als mercats municipals que es van renovant. Llavors, nosaltres voldríem preguntar a l'equip de govern si el sistema que tenim, si estan satisfets amb el sistema que tenim d'adjudicació de parades, de funcionament de transmissió de parades, que era un sistema a Sant Joan bastant peculiar i que no és el més habitual
de tal com funcionen els mercats municipals de Catalunya. Llavors, la meva pregunta és si vostès n'estan satisfets d'aquest sistema d'adjudicació de transmissió de parades que duem a terme als mercats municipals. La segona pregunta és sobre tornem a les obres del carrer Bon Viatge. Llavors, un veí ens ha fet arribar una preocupació. Com sabeu, hi ha una sèrie de normatives, sobretot pel que fa a com han de ser els passos de vianants, l'han resolat, i ens ha fet arribar i ens ha fet saber que és possible que alguna de les obres que s'estan fent, el tipus d'enrajolat que s'està col·locant no sigui del tot correcte i no compleixi la normativa. Segons ens diuen ells, sobretot quan s'acosten els passos de vianants, ha d'haver un tipus de rajoles que se'n diuen d'encaminament, que encaminen a la gent cap als passos de vianants, i unes altres rajoles que són d'embotonat, que són les que adverteixen del perill a l'hora de creuar als carrers. Llavors, amb aquesta rajola, històricament una persona invident o una persona amb dèficit de visió pot saber si s'acosta realment a l'hora de creuar. Llavors, els voldríem preguntar si, suposant que sí, és evident, però si estan convençuts, si estan segurs que s'estan fent les obres seguint aquesta normativa i que en tot cas que extremin les precaucions, si es pot dir així, per evitar que després haguem d'agafar i haguem de remodificar algun pas de vianants, perquè aquesta persona ens ha dit i ens ha assegurat que realment no s'acompleix del tot la normativa. Llavors ens voldríem assegurar en aquest sentit que vostès compleixin la normativa, sobretot pel que fa a les cruïllers de vianants. I l'última pregunta té a veure amb una qüestió que vàrem parlar la setmana passada, que és sobre el tema famós de la creu, aquesta de la Santa Missió. Llavors, els volem preguntar, hem vist que vostès s'han adreçat al Bisbat per demanar una sèrie d'actuacions entorn a aquesta creu. Voldrien saber en quina data s'han adreçat al Bisbat i en quin sentit. I de pas també, aprofitant que l'últim ple el senyor alcalde deia que s'havien retirat totes les plaques d'inscripció franquista o gran part d'inscripció franquista, els volem fer lliurament de nostres joventuts d'una placa que hem recuperat, que ells han recuperat de Sant Joan d'Espí, que estava al carrer Domènec, ara mateix els fan arribar, i voldrien saber exactament aquesta carta, en quin sentit era i quan es va enviar aquesta carta al Bisbat. Doncs, molt bé. Els mercats. Mireu, els mercats, en general, tots els mercats tenen dificultats a l'hora de sobreviure. Tots els mercats s'han tingut que reformar i en la majoria de mercats s'han tingut que posar alguns súpers per tal de fer compatible, adaptats a les noves formes de consum de la ciutadania. Els mercats tenen problemes d'horari perquè no sempre és fàcil poder obrir amb l'horari que tenen les superfícies comercials, hi ha uns hàbits de compra, els mercats tradicionalment obrien al matí, moltes persones treballen al matí i la seva compra la realitzen per la tarda. Vam fer un esforç i els comerciants van fer un esforç, especialment al barri centre, per tal d'obrir més tardes. Però així tot, l'horari no és encara no és competitiu en el que seria una superfície comercial. Però costa, efectivament, trobar gent perquè treballi als mercats, perquè continuï amb aquesta professió de botiguer, de proximitat, de productes frescs. Però no passa a Sant Joan d'Espí, passa a tot arreu, a tot arreu. Tots els mercats, tots, els de Barcelona fins i tot, que són mercats molt potents, alguns s'han convertit en un parc juràssico més que en un mercat pròpiament municipal, com el propi mercat de la Boqueria. I altres mercats de pobles petits, Sant Lluç, aquí a més, tenim dos mercats però dos petits. La densitat de població és petita i això fa que costi molt. El tema del traspàs, segurament hi ha molts. Aquest és el més garantista per l'administració, que és el que ens interessa. I aquest sistema, com tot, es pot qüestionar, però no es pot qüestionar
el que no es pot qüestionar és que no sigui un sistema transparent i que no sigui un sistema garantista per l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. En la segona pregunta, jo no estic convençut. El que ha d'estar convençut és el director de l'obra, que és un arquitecte, que li ven encarregar aquest projecte. Si realment hi ha un veí que pensa el contrari, no cal que esperi al ple, se pot dirigir amb un correu o amb un d'allò, ja es va dirigir. Ja es va dirigir i se li va contestar. En tot cas, contesta... Va haver un veí que es va adreçar a nosaltres dient que creia que el que s'estava posant com a paviments no eren... És veritat que existeixen dos tipus de paviments, un és el que et direcciona, que és ratllat, i l'altre és quan arribes al creuament, que és el de botó, que es diu. Llavors nosaltres li vam comunicar al director de l'obra, el director de l'obra va mirar el projecte que l'ha redactat l'àrea metropolitana i així s'està executant amb el direccional, ratllat i amb el de botó, però en tot cas, com bé diu l'alcalde, si tot i així hi ha una execució incorrecta, aquest veí que no ha d'esperar al ple, però per dir-ho, no? O sigui, que no ha d'esperar que estigui el carrer posat per treure-ho com tu has dit, perquè clar, des que ho va dir fa aproximadament 20 dies fins ara, imagina't el tram que s'ho hagués pogut ficar. O sigui que aquestes qüestions... Ja, però que vull dir, si s'adreça a vosaltres, que no teniu la necessitat d'esperar 20 dies, que ens ho podeu dir en qualsevol moment, amb una trucada, amb un WhatsApp, amb un mail, i no esperar que posem metres i metres de paviment. Això és el que vull dir, perquè és un tema de gestió i que ens podem equivocar, com tot. Hi ha un director de l'obra i un responsable municipal també que segueix l'obra, teniu despatx aquí a l'Ajuntament, podeu parlar-li i comentar-li. Igual que la resta. El que fa a l'altra pregunta, jo no em consta que l'he enviat cap carta, no? I a més no hem dit això, hem dit que ens hem adreçat al responsable de la parròquia i que esperem resposta. Que ens hem adreçat al responsable de la parròquia, al capellà, perquè a més hi ha un consell parroquial, i que ens han dit que això és propietat del bisbat i que esperen resposta del bisbat. Això és el que hem dit i el que hem escrit, a més. També... Nosaltres ho hem fet en 2 ocasions, parlar amb el capellà. Abans de la vostra intervenció amb el ple, ja fa un temps, vam parlar amb ell perquè aquesta qüestió ja havia sortit en altres ocasions, no sé quin dia. I després, un cop es va tornar a produir aquesta situació, vam tornar a parlar amb ell. I ens va tornar a reiterar que ho parlaria amb el Consell Parroquial, que això era propietat del bisbat, que evidentment que nosaltres no érem ningú per tocar la seva propietat, i que ens diria que també és cert que, com sabeu, segurament en els propers dies es farà un canvi del capellà i m'imagino que per això no ens ha donat resposta, però continuem esperant que ens digui quelcom. No som ningú per tocar la seva propietat, però sí que som per cuidar el seu jardí. Per poder? Per cuidar tots els jardins, vull dir que la resposta del capellà també... Bueno, li pots dir amb ell. D'acord? Hem acabat aquestes preguntes. Partido Popular, Manel. Sí, nuestra pregunta va en referencia a una preocupación de los vecinos y usuarios de los polideportivos. Agradecemos que por fin se hagan las obras para mejorar los vestuarios que eran necesarias, pero los vecinos están preocupados al no poder utilizar la piscina del Polideportivo Salvador Jimeno durante el mes de julio. Y ellos lo que solicitaban era si había alguna manera, hablar con la dirección de obra o hablar con el proyecto, si existía alguna manera para poder acceder a la piscina utilizando algún otro vestuario, como podía ser el de fitness en vez del de aguas. Si se podía encontrar algún método o encontrar una manera para poder acceder en el tiempo que se estén realizando las obras en los vestuarios de agua. Molt bé. És tradicional que les piscines, al poliesportiu, com sabeu, els socis d'un poliesportiu poden accedir-hi tant al poliesportiu Francesc Calvet i al poliesportiu Salvador Jimeno, d'acord amb
amb el carnet que tinguin d'usuari. I, a més, es tanca uns dies, al mes d'agost, un poliesportiu, un altre, per fer manteniment. I aquests usuaris abonats passen a l'altre poliesportiu en normalitat. Aquí, doncs, a més, coincideix aquest any que s'han de fer unes obres, amb uns vestuaris que són precisament i especialment els vestuaris que donen servei a la piscina. Bé, la gent podria venir a la piscina, però no aniria al vestuari, tindrà que venir amb el banyador de casa i portar-se d'anar a dutxar-se a casa seva. I sembla doncs, que segurament quan surts de l'aigua doncs, té totes unes dificultats, no? En aquest cas, perquè són aquests vestuaris que estan tocant i que són els que més afecten. El que hem fet és que tots els usuaris de la piscina aniran a l'altre poliesportiu que té piscina, que té zona wellness, que té solàrium a 500 metres de distància. I ho faran doncs, per aquesta necessitat. No perquè... Però això sempre passa, vull dir, però si volem fer les obres i volem que afecti al menys temps possible als usuaris, és veritat doncs, que l'ús de la piscina coberta a l'estiu és quan baixa. Perquè la gent doncs, per nedar doncs, s'abona a la piscina descoberta o va més a la platja. O sigui que els usuaris no són tants els afectats com podrien ser doncs, al mes d'octubre, al mes de novembre. Però l'hem donat a tots i a totes una alternativa dintre del municipi amb un poliesportiu que té les mateixes característiques, que té bons vestuaris i que té fins i tot més serveis que els que van. I en tot cas estem parlant de que les obres duraran no sé si un mes i mig, 2 mesos. O sigui que si vol que es faci amb el menys temps possible hem d'intentar fer-lo al... Ara, hi ha altres serveis que continuaran, per exemple, tot el servei que es fa de casal es fan allà perquè són altres vestuaris els que s'utilitzen d'aquest punt de vista. Però clar, si no tinguessin tot el servei de casals, que són centenars també de nens i nenes que fan ús, doncs potser tindríem més marge, però també és un servei que es presta a les famílies perquè els nens i les nenes estan de vacances i tot ho hem de fer compatible. Què més? Bé, doncs si no hi ha més preguntes, doncs el que farem ara, doncs com cada mes, malauradament, és tornar a llegir el nom d'aquelles dones que han estat assassinades com a conseqüència de la violència masclista. La Raquel López, de 44 anys, d'Alcobendas, Madrid. La María del Rosario, de 39 anys, d'Alcolea del Río, de Sevilla. La Eliana González, de 27 anys, de Madrid. I l'Anna Gilda, de 55 anys, de Caudete, Albacete. Doncs amb el record d'aquestes víctimes, doncs si no hi ha res més, s'aixeca la sessió.